El Club Vòlei Sant Esteve va ser baixa d'última hora al Memorial Jordi Mora organitzat pel Club Vòlei Olot. Els garrotxins no van ser a temps de reaccionar i buscar un altre equip i van decidir tirar pel dret i fer un triangular en cadascuna de les dues categories, la cadet i l'infantil, amb la presència de dos equips del Vòlei Olot, de l'Embol Bordils i del Vall d'Hebron. A última hora ens han dit que no els anava bé venir i per tant ens ha posat un gran compromís perquè no ens ha donat temps de trobar un equip substitut i per tant de quadrangular s'ha convertit en triangular. Es tracta del torneig més important del club en tota la temporada, que recorda de manera anual una figura, la de Jordi Mora, que estarà present sempre més al pavelló Pla de Llacs d'Olot. És la fita esperada de la temporada, poder recordar el nostre estimat Jordi, i és la 12a edició d'aquest memorial, i molt contents de poder-ho celebrar cada any i que vagi tot bé com aquesta edició, de moment. La competició va destacar per l'esportivitat entre els clubs i el bon nivell de competitivitat entre tots tres, cadascun en la seva categoria. Però el vencedor absolut del torneig va ser el conjunt local. Les cadets es van imposar al Bordils i al Vall d'Hebron per dues vegades i van quedar primeres. I les infantils van fer el mateix en la final davant del Bordils. Una jornada de vòlei femení de base que va esdevenir un sol matí finalment, però que va acabar amb un gran dinar per celebrar un any més, al final d'una gran temporada per al Club Vòlei Olot.